muchos de ellos venían a quedar en España. Los exigencias eran bastantes, se trataron de una nueva refundación de que siempre, y durante todo el proceso de pasar, gracias a Déu, al final del curso, pudieron conseguir que lo que es el nuestro centro, el nuestro difusor, tinguera la capacidad de donar la máxima titulación y, per tant, iniciar una nueva etapa que ha sido concedida, pero en definitiva suposa una exigencia muy gran per tots nosaltres. Yo volguera donar las gracias a aquells que han fet possible desde la mateixa Conferencia Episcopal, desde lo que es la Facultad de Teología de Cataluña y desde la Santa Seu, han fet possible en la seva recolzament y en la seva aprobación que tengan aquesta realitat. Pero eso también me porta a que tengan un nou director, un nou reconfirmat director de l'ISUCIR, que yo os doy las gracias públicamente y de todo cor a los dos por aceptar esta etapa nueva a la que tenemos que hacer front y, sobre todo, hacer una crida de todo cor y desde una convicción muy clara de que el setembre que está claro que está básica y esencialmente orientada y dedicada a la preparación de aquellas personas encaminadas a rebre el sacramento del orden, del sacerdocio ministerial, el ISUCIR tiene que estar enfocado de cara a todo lo que es formación permanente, incluido el barrio, pero sobre todo de cara a la ICAR, de cara al diaconal permanente, de cara a la vida consagrada, que deben de tener en el ISUCIR el alimento frontal de una formación de calidad, de frontalidad, de cara al futuro de la nuestra diócesis. Yo creo que la importancia y la convicción que estoy expresando demanda por parte de todos, de profesores, de los actuales, pero sobre todo de todo el cos diocesano, de las parroquias, de las congregaciones, de todo lo que es la vida y las realidades de la Iglesia diocesana, un auténtico rearmar la ilusión de limitar, de cumplir, de alumnos, de posar un montón de cariño, mucho calor y mucha importancia en la vida diocesana de todo lo que es, por una parte, el setembre, en el sentido que acabe de vivir y el ISUCIR en todo aquello que acabe de comentar. Por tanto, acabe diciendo que muchísimas gracias a todos porque se ha llegado a un punto muy importante. Yo ahí mateix, todo el día, prácticamente, es comenzaba la jornada a las 4 y media del matí, pero estar en Barcelona muy de bon matí, pero estar todo el día en actes que tenían que ver en eso que acabo de decir, la Facultad de Teología de Cataluña, de alguna forma se ha reconfirmado la nuestra vinculación a ellos. Ellos han portado estupendamente, igual que la Conferencia Episcopal, perdonarnos el nivel que a tres diócesis han perdido ese nivel y nosotros lo han mantenido. Yo, uno de los elementos de reunión meu, va ser la meva presencia en Barcelona ahí. Lo vull dir jo perquè tots d'alguna forma hem de fer-nos, no sé, mereixedors d'aquesta gran oportunitat que és la formació de l'ISUCIR. Per tant, ànimo a tots, gràcies a tots, i pónganse a estudiar i a viure aquest curs en tota la il·lusió. Els que ensenyen, els que aprenen. I el cos que us està per posar-se en actitud i alimentar de tantes coses, d'alumnat sobretot, el que signifiquen i són les aules especialment de l'ISUCIR. I això, que era un poc una cosa obligada a dir, fa que doni la paraula, a continuació, en el procés normal d'aquest acte d'obertura, al doctor Joan Andreu, secretari, per donar la lectura de la memòria del curs que acaba de concloure fins un passat. Però després de tots i a totes, aleshores procediré a la lectura de, com ha dit el senyor Viva, d'aquesta memòria de suport 2009-2010 que té vida l'ISUCIR. El curs 2009-2010 va començar el dijous 1 d'octubre
a les classes del primer semestre en dues institucions. El dimecres, 7 d'octubre, es celebrarà l'obertura oficial del curs de la missa concelebrada a la capella del Seminari Major, presidida pel Santíssim i Reverendíssim Senyor Bisbe de Mallorca de Jesús Muri. A continuació, es dugui a terme l'acte acadèmic en el qual es va llegir la memòria del curs anterior, que va dictar la lliçó inaugural a càrrec del professor doctor Pare Vial Seguí, amb el títol El bisbe Campins, un balanç d'un pontificat amb reptes actuals. Al final de l'acte, mossèn Francesc Ramis presentà el volum número 122 de la missa de comunicació dedicat a l'any de Sant Pau. El 4 de novembre de 2009 tingué lloc el cap del claustre ordinari del fet de millor dissortir en sessió conjunta. El citat claustre girà fonamentalment en relació a la instrucció de la Congregació per a l'Educació Catòlica sobre els dissortirs i les adaptacions que comportarà l'entrada en vigor de la normativa de Comte de Bolònia. El 27 de novembre es va celebrar la festa del Beat de Montllull. El senyor bisbe, en Jesús Murgui, presidiu la celebració de la consolidació de l'Eucaristia. Seguidament, els celebrantes del Col·legi de Sant Francesc, la senyora Rosa Planes, pronuncià una conferència titulada de Ramon Llull a Francesc Prats, un exemple d'evolució del conflicte amb el judaïsme. El dimecres 29 de gener acabaran les escoles del primer semestre. El dia 15 de febrer començaran les activitats acadèmiques del segon semestre. El dia 29 de febrer, el Seminari de Mallorca celebrarà la festa de la càtedra de Sant Pere, el seu titular. Els professors i els alumnes dels dos centres participaren de l'Eucaristia que presidís una vegada més el senyor bisbe al cap de l'Església. El dimecres de 9 de maig tindrà lloc el debat extraordinari del FETEM, d'on finalment sortí com a nou director mossèn Teodor Usual. Per altra banda, en la reunió celebrada el dia 1 de juliol, es celebrarà la sessió de Constitució del Consell d'Institut, on es llegí el decret d'elecció de l'Esofit i el decret d'aprovació dels estatuts. A continuació, se llegeix la terna de professors estables que fou presentada al Gran Canceller de la Facultat de Teologia de Catalunya per al nomenament de director de l'Esofit. Finalment, fou confirmat, com ja ha quedat indicat abans, mossèn Jordi Gaià com a continuador i director de l'Esofit. El divendres 11 de juny acabarà les escoles del semestre segon. I finalment, el dimecres 16 del mateix mes, el bisbe presidirà l'Eucaristia de col·legi oficial del curs al Col·legi de la Sapiència. Per altra banda, va acabar la llicenciatura una persona de l'Esofit, també un alumne del FETEM, va fer l'examen de batxillerat. Finalment, els alumnes matriculats durant el curs passat del FETEM foren 8, mentre que els que ho foren a l'Esofit foren 74. Recordar també el gran nombre de persones que només han visitat el museu a Bíblic. A més, durant el curs s'ha seguit a la publicació de la revista Comunicació, el número 123 dedicat a l'any sacerdotal, i el número 124 amb el tema Universitat, Fe i Cultura, propostes per a un debat. Assenyala un any més la feina duta a terme pels professors del FETEM i l'Esofit en tot allò que fa referència al treball d'investigació i introducció de les matèries que fan de la religió el seu objecte, a la participació, a la formació permanent dels membres de la nostra Església, el diàleg, la cultura i tantes altres coses que no es poden reduir a una simple estadística i que són mostra de l'activitat desenvolupada per la redacció teològica i pastoral. Que Déu, Pare de Sant Senyor i el Cris, que el poble de tot saviesa, dona simbolosament tant se'ls que participen en un tasc que l'ofetem i l'ofetim com els seus descendants. Gràcies. Una vegada donada la lectura de la memòria, agraïm al senyor secretari la seva lectura, al doctor Joan Andreu. Donem la paraula al professor mossèn Àngel Regades perquè procedeixi a la